Gabriel Boixeda. El pago i el gall. Un pago, dels aucells potser el més hermós, juntament amb un gall dins un prat pasturava. De sa cua irisada era tot gloriós, i com si fos un mirall, al davant del pobre gall amplament la desplegava. Veiem què en penses, amic. Has vist res de tan bonic? No, mai. De la providència mostres la magnificència. A mi no n'ha donat tant. No tinc tal vano brillant. Si no fos que porto cresta és cosa ben manifesta que seria desgraciat. Sí, faries pietat. Alguns estudiants vora del prat passaven, males mans en excés que tot ho saquejaven. Veient cua tan resplendent, dret al pago se dirigeixen, a pedrades el persegueixen, volguent el prendre finalment. Per s'escapar d'aqueixa brega, el pobre ocell es volatega, cerca i no troba cap abric. Mira aquí què cosa és de ser tan bonic, li crida nostre gall. Amic, tu pagues ara de tes plomes l'esclat, la boniquesa rara. És per ser massa realçat que et trobes en eix trist estat.